Hola a tothom, soc l'Anna Argullós, soc una de les persones que participen en aquest cens de mussol a la plana del Taica del Llobregat i amb aquesta presentació us explicaré el nostre projecte. Però abans que res, felicitar la RUT del Centre d'Estudis Sant Boians per l'organització d'aquestes jornades i per brindar-nos la possibilitat d'explicar el nostre projecte. La plana del Taica del Llobregat és una zona que ha patit moltes transformacions i, malgrat això, encara manté una zona agrícola important. Aquesta zona agrícola no és igual a tota la seva extensió i tenim diversitat d'ambients, d'ecosistemes dins d'ella. En aquesta imatge que veiem aquí seria la zona del Puntarró de Sant Boi de Llobregat. Aquesta zona és una zona on encara hi ha masies i algunes d'elles estan habitades. Aquestes masies alternen també en magatzems i en camps de conreu. Aquesta zona ja correspondria més a la zona de Viladecans, Gavà, on ja no hi ha tantes masies, ni alguna, però bàsicament el que tenim són camps conreats, camps no conreats, arbres espaiats i també alguns espais degradats i són presents a tota la zona aquesta agrícola. Aquesta zona agrícola de la plana del Taica és una zona que, malgrat la regressió que ha patit i pateix, malgrat la degradació de certs espais, té un encant especial. És una zona rica en producció agrícola i té una elevada biodiversitat. Si no la coneixeu, us invito a fer-ho, a perdre-us, i si ho feu cap a la posta de sol, segurament sentireu reclamar el mussol comú. El mussol comú reclama des d'una teulada, un pal o un arbre. Ens indica la seva presència, el seu territori. El mussol comú és la rapinyaire nocturna que es pot observar més fàcilment de dia. S'alimenta d'insectes, ocells, rèptils i mamífers, tots ells de petita mida. El mussol comú és un ocell sedentari i territorial. La parella té delimitada una zona on caça i cria. El niu pot estar en un edifici, en un forat d'un arbre o en algun altre tipus de cavitat. Mascle i femella són iguals en plomatge, però la femella és una mica més grossa de mida. L'època de nidificació és de febrer a maig i els juvenils neixen cap al juny. El mussol comú és una espècie que selecciona els ambients agrícoles, com el de la plana del Taica del Llobregat. Generalment en aquests ambients agrícoles és on trobem les densitats més elevades de la població d'aquesta espècie. Però aquesta zona del Taica ha patit i està patint una forta regressió per les pressions de les zones urbanes més properes. Tenim aquí aquesta primera imatge de l'Institut Cartogràfic de l'any 1946 amb tota la zona del Delta del Llobregat. A la part superior tenim l'hemidelta nord, la zona de l'Hospitalet i Barcelona, i a la zona inferior, tot l'hemidelta sud, la zona de Sant Boi, el Prat, Viladecans, Gavà i Castelldefels. Observem una gran extensió agrícola en parcel·lació, però no hi ha cap infraestructura gran, com seria el port, l'aeroport o les carreteres que la fragmentin. El que destaca, bàsicament, és una zona agrícola contínua. Aquí tenim la imatge vigent. A l'hemidelta nord observem que la construcció del port i la seva ampliació que va comportar el desviament del riu ha fet que únicament quedi com a zona agrícola una petita àrea al municipi de l'Hospitalet. A l'hemidelta sud, què observem? Que una construcció com és la de l'aeroport, el creixement dels nuclis urbans amb les seves àrees industrials al voltant, els polígons industrials, i l'aparició també de les vies de tren i d'autopistes i carreteres, ha provocat una fragmentació de tot aquest territori. Per tant, què ens trobem que ha passat al llarg d'aquests 74 anys? Com s'ha transformat aquest territori? Bàsicament, hi ha hagut una reducció molt important de superfície agrícola. S'han perdut les masies que anaven associades a aquesta activitat agrícola, per abandonament o per enderrocament. Hi ha hagut una fragmentació del territori, amb l'aparició d'estructures com són el port, les vies de tren, l'aeroport, les carreteres o l'autopista. En general, hi ha hagut una pèrdua de biodiversitat de la zona i entenem que una espècie com és el mussol comú,
tan lligat a un hàbitat agrícola com el que hi ha a la plana deltaica, tots aquests canvis han d'haver influenciat negativament en la seva distribució. Per tant, què pretenem amb el cens de mussol? Doncs primer que res, conèixer la població que tenim actualment de mussol a la zona, fer un seguiment de la població a llarg termini i veure quina és la seva tendència. Després el que volem és correlacionar la presència de mussol amb variables com són l'existència de masies, edificacions o arbres, ja que són els elements que li proporcionen cavitats per poder nidificar. I també voldríem correlacionar-ho amb el tipus de conreu i l'existència d'infraestructures perquè pensem que són variables que podrien influir en la seva mortalitat. Un altre objectiu seria el de fomentar i aplicar mesures que afavoreixin l'estabilitat d'aquesta espècie i, si pogués ser, l'augment de la població a la zona. Ja que el mussol comú és una espècie que selecciona clarament ambients agrícoles, voldríem utilitzar el seguiment d'aquesta espècie com a bioindicadora de l'estat de l'ecosistema i com a indicadora de la qualitat ecològica. També, com a objectiu ja més general, ens agradaria donar a conèixer el valor ecològic de la zona deltaica del Llobregat per fomentar polítiques de manteniment i millora d'aquest ecosistema. I per últim, ens agradaria sensibilitzar els pagesos i altres usuaris de la zona deltaica de la importància de la presència de mussols i altres rapinyaires nocturns a la zona deltaica pel seu paper com fan de controladors de les poblacions d'insectes i rosegadors. Per centrar-nos ja en el cens, el primer que farem és delimitar la zona d'estudi. No hem agafat tot l'Endelta Sud, sinó una part. Aquesta part està delimitada pel nord, el riu Llobregat, al sud per l'autovia de Castelldefels o carretera C31, a l'oest pel canal Olímpic i l'autopista C32 i a la part est un altre cop per l'autovia de Castelldefels i a la part superior per les rondes de Barcelona. La metodologia que s'ha utilitzat per fer el cens de mussol és la que ve definida en el Survey Protocol for the Little Owl del David H. Johnson i altres. Consisteix en dividir la zona d'estudi en quadrícules de 500 per 500 metres. Al centre d'aquestes quadrícules s'estableix el punt o estació d'escolta. Què vol dir punt o estació d'escolta? Doncs el lloc on es col·locarà una persona amb un reclam sonor de mussol per atreure els mussols del territori. En cas que sigui necessari, aquest punt central o punt d'escolta es pot reubicar dins un radi de 75 metres. Ara bé, tot i així, hi ha quadrícules que s'han d'eliminar de l'àrea d'estudi. Per què s'han d'eliminar? Doncs perquè bé, el punt d'escolta queda fora de l'àrea de mostreig, o perquè no es pot accedir ni al punt d'escolta ni al marge dels 75 metres de radi al voltant d'aquest. També pot ser que el punt d'escolta quedi inoperatiu per contaminació acústica o lumínica o bé per la presència de gossos que també fan impossible fer una bona audició. La nostra àrea de cens va quedar compresa dins de 129 quadrícules de 500 per 500 metres. Seguint els criteris que hem dit anteriorment, van quedar 77 factibles de ser realitzades. Aquest nombre el anem revisant cada any i actualment el 2020 és de 76 quadrícules. Per poder estructurar el cens, el que vam fer és agrupar les quadrícules en grups de entre 5 i 9 quadrícules i cada un d'aquests grups és un itinerari. Hi ha una persona que és la responsable d'aquest itinerari i el desplaçament entre una estació i una altra es fa en vehicle. Cada temporada de cens es fan 4 repeticions a cada estació, amb una separació entre les repeticions de 7-10 dies mínim. El cens es realitza durant els mesos de cria del mussol, preferiblement els mesos de febrer, març i abril, però es pot allargar fins al maig. L'horari en què realitzem el cens és des de la posta del sol fins a la mitjanit o 2 hores abans de la sortida de sol fins a la sortida del sol. I consisteix en col·locar un reclam que reprodueix en una seqüència de 2 minuts de reclam, 1 minut d'escolta, 2 minuts de reclam, 1 minut d'escolta, 2 minuts de reclam i 5 minuts d'escolta. Les dades que obtenim amb el cens de mussol les hem de registrar i ho fem amb 2 registres diferents, la fitxa de camp i un mapa.
A la fitxa de camp és important anotar de quin itinerari es tracta, quina estació i quina persona fa el cens. També hi ha unes dades generals de meteorologia. Després tenim una taula on anotem quina estació fem, en quin horari l'estem fent i si detectem o no detectem mussols. És important, quan es detecta un mussol o diversos, posar si es veu visualment o auditivament o de les dues maneres, a quina distància de l'estació els detectem i en quina direcció. En el mapa el que farem és registrar cap a on hem detectat el mussol amb una fletxa. Bé, un aspecte que cal tenir en compte és que per poder fer aquest cens ens calen un parell d'autoritzacions. Una d'elles és la del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya pel fet d'estar fent el cens a una espècie protegida i en època de nidificació d'aquesta espècie. I la segona autorització seria la que ens donaria el Parc Agrari per poder circular per vies amb circulació restringida amb els nostres vehicles per poder-nos desplaçar d'una estació a una altra. Bé, en l'apartat de resultats és aviat per parlar de resultats. No tenim prou dades ni les hem treballat encara. Les dades que hem anat recollint són més del que es veu aquí, però dir-vos que el que hem fet és bàsicament mostrar-vos una correlació entre quadrícula on hem detectat presència de mussol, sigui un o siguin més, és una quadrícula positiva, i quadrícules on no s'ha detectat mussol seria una quadrícula negativa. I també destacar les que no s'han pogut realitzar. L'any 2016, que és quan va començar el cens, el que es va fer bàsicament aquell any va ser dividir la zona en quadrícules, buscar els punts d'escolta, reubicar-los si calia i fer alguna prova en alguna estació. L'any 2017 l'objectiu ja va ser fer una escolta a cada estació, com a mínim una repetició, és el que vam fer, i a partir de l'any 2017, 2018, 2019 ja ens vam proposar fer 4 repeticions. L'any 2020, degut a la pandèmia, només es va poder censar entre el febrer i el 13 de març i va quedar el cens interromput. Bé, en aquesta diapositiva seria una síntesi de les dues anteriors per poder comparar els resultats per anys. Aleshores, tant de l'any 2017 com 2020 seria els resultats que tenim quan s'han fet les repeticions només un cop en els 2 anys, mentre que en 2018 i 2019 a la taula de dalt tindríem els resultats quan es van mostrejar més quadrícules, que serien 75, mentre que a la taula de baix el que hem fet és un promig de les 4 repeticions que es van fer aquests anys. Bé, i arribem a les conclusions. Les dades que tenim de moment són poquetes, pensem que podrem anar recollint més dades i anar correlacionant-nos amb les variables que us hem comentat anteriorment, però de moment sí que podem arribar a alguna conclusió, que és que la zona que s'ha prospectat és una zona amb una població significativa de mussol comú. A més també que és una zona antròpica amb molts canvis, contínuament hi ha canvis tant amb les infraestructures que s'estan construint com amb els terrenys que es deixen de conrear o es tornen a conrear i per tant és un marc d'estudi amb molt de potencial per obtenir nous coneixements sobre el mussol. També pensem que seria positiu potenciar la població d'aquesta espècie perquè té un servei ecosistèmic molt bo com a controlador d'espècies d'insectes i de petits rosegadors. I per últim també destacar que la major part de l'àrea d'estudi està englobada dins de la figura del Parc Agrari del Baix Llobregat i que per tant els resultats que nosaltres tenim, que hem tingut d'aquests 4 anys i els que tindrem, volem que això portin a dissenyar una sèrie de propostes d'actuació envers d'aquesta espècie dins de l'àmbit del parc. Tot aquest cens és possible a les persones que hi participen voluntàriament. La Júlia Alcaraz, l'Andrés Anguís, el Ferran Arenas, jo mateixa, la Nat Argullós, el Marcos Barba, el Raül Bastida, l'Eduard Batista, el Claudio Bracho, l'Andreu Burguera, l'Héctor Caballero, la Belén Castillo, la Teresa Colomer, el Paco Escudero, el Xavier Fluquer, el Rafael González, el Roberto Hernández, el Sergio Oces, el Jordi Jiménez, el Daniel Jiménez, la Montse López, el Vicenç Pasqual,
la Marta Segarra i el Jofre Sandrós. Gràcies a totes aquestes persones és possible fer aquest projecte i tirar-lo endavant. I com a tancament, donar-vos les gràcies a totes les persones que heu escoltat aquesta presentació. Espero que us hagi agradat i que si us ha entusiasmat el projecte, ja ho sabeu, podeu col·laborar amb nosaltres i podeu contactar a través de l'associació ACER o del correu electrònic que teniu en aquesta diapositiva. L'últim agraïment al Sergio Oces per les fantàstiques fotografies que ens ha proporcionat per aquesta presentació i a la Marta Jornet pel logo que ens va fer pel projecte del cens. Gràcies.